Albert Sala, què tal? Com estàs? Ets coach del programa Eufòria de TV3. Com estàs? Gràcies per atendre'ns. Doncs bé, estic bé. Ara mateix just acabo de sortir d'un rodatge que estava ballant també i estic tot suat i bueno, em falten hores, però bueno, un programa com Eufòria és el que requereix, que són moltíssimes hores de treball, per almenys per la meva part, que és coreografiar tot el que és el show, també està també en el punt de posada en escena, a nivell creatiu també, i és molt de temps, i el temps que em queda doncs, l'utilitzo per fer altres rodatges. Així que estic cansat, però encantat de seguir el programa. Bueno, si és per feina, t'ho perdonem i t'ho agraïm, que ens hagis atès amb l'agenda tan plena. Albert, tu ara ho parlaves, no? Estàs ara en aquest programa de TV3, també en altres projectes, però tu el fet és que tens una llarga experiència, sobretot a l'estranger, no, Albert? Sí, jo crec que em va agafar una època aquí, estava a Barcelona, amb els 17 anys, i no hi havia massa indústria accessible per la nova generació, i vaig decidir anar-me'n a la ciutat amb més ambició, que era Londres, i bueno, doncs vaig arribar just amb 17-18 anys i em vaig menjar amb l'energia de la joventut que té, vaig menjar tota la ciutat i això em va permetre agafar tota l'experiència per Europa, no només a Londres, sinó a París també, a Holanda i de més, i bueno, ara tinc la sort de tornar a casa i que em donin aquesta oportunitat. Aquesta oportunitat a la televisió pública, no? Que és la teva primera vegada, si no m'equivoco, a TV3. A TV3 i a nivell coreogràfic, crec que a tot Espanya. Sí que havia tingut treballs de coreògraf, però en un programa de televisió de manera estable, com ho he fet molts anys a l'estranger, era la primera vegada que se'm va donar, i se'm va donar doncs, això per un missatge per Instagram. Em van escriure i em van dir que tenim un projecte i és molt xulo. Un dia quedem per parlar-ne i després vaig fer una audició que van fer a diversos coreògrafs i finalment es van decidir per donar-me aquesta sort de treballar amb ells. És a dir, que tu has guanyat, que has guanyat amb una prova i has estat allà lluitant. I no han sigut amics ni contactes, sinó ha sigut mitjançant el meu treball aquí, que tinc una plataforma amb la Caja Negra, que fem tot tipus de rodatges i tot unit amb dansa i cinematografia, i això va tindre la seva repercussió, és a dir, la feina que he fet fins ara, jo i el meu equip, ha tingut una repercussió que ha arribat a certes persones que han intentat de dir doncs fem un càsting i a veure què tal funcionaries, així que sí. Exacte, parlàvem de la teva experiència a l'estranger, Disney Channel, Factor X, entre molts altres formats estrangers. Què has pogut aportar tu de la teva experiència ara, per exemple, en projectes de TV3, però suposo altres projectes aquí nacionals? Què hi ha a l'estranger que no hi hagi aquí a nivell nacional, Albert? Jo crec que a l'estranger el que hi ha és com un... No hi ha límits, vull dir, hi ha límits a tots llocs, però els límits als països estrangers on he tingut la sort de treballar, com a Londres, París i a més, el tipus de pressupost i el tipus d'ambició per part dels ballarins, per la meva part, és molt alta. Vull dir, competeixen a un nivell internacional. I això es nota a nivell de curro, a nivell de disciplina, a nivell d'organització, a nivell de creativitat. És com que tot és possible. I no ho és, però vas amb aquesta iniciativa, no? I jo crec que quan he estat al programa d'Eufòria, jo sempre he donat el primer pas en les reunions de dir ei, i si fem volar algú? I si fem ploure? I si fem foc? I si fem, amb l'ajuda del Dani Anglès, que també ell és el director escènic, però ell sempre compta amb la meva ajuda, no? De dir, ei, Albert, quines idees tens i de més. I jo crec que això, el fet de proposar, de dir, i no només de proposar, sinó que quan et ve el pressupost i et diu no és possible, és la creativitat. És a dir, no et rendeixes. No és vale, doncs mira, no m'esforço i fem el que hi ha amb aquest pressupost, sinó de quina manera creativa em puges perquè aquesta idea finalment es faci. I no només això, sinó que també per la part de dansa, que és el que em pertoca, que jo crec que una cosa molt maca que ha passat amb Eufòria és que s'ha valorat moltíssim tot el nivell de l'espectacle, de ballarins, s'agraeix molt. A mi em sembla increïble la de vegades que s'agraeix a plató, al jurat, tot el treball que fem, jo i el meu equip de ballarins, i és que aquests ballarins tenen unes ganes de menjar-s'ho tot, que és com si treballéssim a Londres o a París. També es va fer una audició de molts ballarins que van atendre i es van agafar els millors, amb els que tenien més gana, i a mi m'ha permet treballar, doncs això. O sigui, jo cada vegada que faig un show a Eufòria no ho faig per Catalunya,
ho faig pel món sencer. Albert, suposo que estaràs d'acord. Ha passat amb Chanel ara que els ballarins no han estat un complement, sinó una part del show. Suposo que parles d'això, no? De la valoració del ballarí aquí a nivell nacional, que és diferent que altres zones, no? Del món. Sí. I a més és una cosa molt, molt curiosa perquè jo per la meva part mai he tingut pretensió de que es veiés així. És a dir, eufòria sense ballarins seria diferent que eufòria amb ballarins, no? Mai tenia aquesta pretensió i, de fet, jo crec que quan agafes un artista i el dissenyes amb 360, això ja és a dir, eufòria no seria mateix sense els seus vestuaris. Eufòria no seria mateix sense la selecció de cançons que es fan que són supermodernes. Eufòria no seria igual sense els ballarins i les seves coreografies. Vull dir, crec que el context eufòria, els seus concursants, és un 360 real. Vull dir, no hi seria mateix sense algun d'aquests factors que són absolutament involucrats a l'artista que posa la veu. I amb Chanel va passar el mateix. No es buscava una cantant i un relleno de ballarins, sinó que es va buscar un artista 360 que pugui cantar, ballar amb un vestuari, una cançó brutal a nivell popstar, i és això, no és el fet de volem posar que els ballarins siguin importants, sinó tots els factors que tinguin la mateixa importància, però cadascun que sense un d'ells no sigués el mateix. Albert, si et sembla, anem a parlar d'Eufòria de TV3, aquest programa més endins, no? Hi ha un moment en què el nom d'Albert Sala surt massa als mitjans de comunicació, als titulars dels diaris digitals. És el moment de la repesca. Què va passar en aquest moment, Albert? Que tu estaves i vas ser clar i vas dir la teva, no? Què va passar? És que saps què passa? Que des dels càstings amb això de l'anglès, que el que vaig decidir és fer la meva feina i no veure res de xarxes socials i res més. Què va passar? Doncs que no estaves d'acord amb, o no estaves, si no estaves d'acord amb la decisió de la repesca, tu ho haguessis repescat a la llum i no es va fer així, no? Vale. Sí, va haver una miqueta de polèmica en aquest sentit, Albert. Jo a Clàudia sempre l'he dit que sempre, jo crec que el moment que vam fer la repesca, que la vam fer, o sigui, és que vam assajar, la vam construir amb els concursants i van venir tots, que va ser bastant... A la Clàudia me'n recordo de dir-li, Clàudia, és que tens una veu que és de les meves preferides, té una tonalitat de veu molt maca, però al ser competició i el que dona cadascun d'ells, crec que el que donava llum no ho dona ningú. O sigui, no ho ha donat i ho trobem, dic ho trobem, perquè, l'Aina i jo, no? Però jo ho trobo a faltar la llum, la trobo a faltar. Clar, l'Edu a mi m'ha guanyat pel seu... No sé, és que són moltes coses de l'Edu. I clar, jo tenia molt clar a la meva ment, per mi Llum i Edu eren com... Vinga, doncs som-hi, no? I va ser Clàudia o sigui, jo obro els braços a qualsevol d'ells perquè de veritat que és que són una meravella tots ells de vida, però Llum és Llum, és que no hi ha ningú més que sigui Llum, no hi ha ningú més que sigui Clàudia tampoc. Però jo crec que queda molt clar el factor que donava llum a nivell de show, a nivell de... a molts nivells. I jo ho vaig trobar a faltar, sí. De fet, ara parlaves de molts noms dels concursants del programa d'Eufòria de TV3, però, Albert, vas dir en una entrevista de Catalunya Ràdio fa poques setmanes que per tu tots els concursants són especials, que tots els concursants tenen algunes coses especials, no? També. Sí, des de l'Albert, amb B baixa, que jo també ho trobo a faltar moltíssim a nivell de show i encara que l'Scorpio, o sigui, jo, per favor, que ningú em tregui l'Scorpio que no se'n vagi. O sigui, això per mi és com sagrat i soc superfan de tots els que queden, soc molt fan. L'Estela la trobo a faltar, la seva veu, el Joan el trobo a faltar. És que es fa un vincle amb cadascun d'ells. El Chungman, o sigui, amb aquest rotllo coreà, català, amb els falsetes, és que, no sé, es troba a faltar tothom, però si poses una balança, llum és llum, és que no hi ha una altra. És la teva fixació, no? Parlaves ara de Joan, que de fet, en el darrer programa que vam viure, en el programa 9, si no vaig errat, va ser expulsat i Edu va ser recolzat pel 75% dels vots de l'audiència. Això és un percent molt alt, no? Com ho vau viure vosaltres?
Jo crec que és el moment de quasi la final, no és la final, però estem com a quarts, no, de la final. I ara mateix, caigui qui caigui, és una gran pèrdua, però de veritat, vull dir, també he de dir que és una pena que el Joan s'hagi anat amb aquesta última actuació. Vull dir, la qualitat de veu, el potencial de veu que vam poder veure en l'Àguila Negra del Joan, això no ho té ningú, això. I és una pena que s'hagi anat amb el World Hold On, no? Aquesta versió en català, que la va defendre de manera de veu, però és una pena no haver-lo sentit cantar amb aquest bozarrón que té per una última vegada, no? Que, bueno, tindrem l'oportunitat de veure-ho als Palau Sant Jordi, això sí. Però a nivell de concurs, doncs, bueno, va ser una pena. I ja està. I el 75% de l'Edu, és que l'Edu, amb el tema de repesca, va fer molt bona feina. Va moure molta gent de la seva comarca, bueno, en fi, de tot Catalunya. Va tindre l'oportunitat de ser-hi fora, que aquesta va ser la seva estratègia. Tothom estava dintre dient, vale, jo tinc el meu lloc. El moment de repesca ja se'n va encarregar d'enamorar a tota Catalunya, de dir, confieu en mi, voteu-me i anem junts amb un equip, amb la seva gent. I clar, ara què passa? Que un dels més forts que jo trobo que té el recolzament, bueno, que s'hagi posat en joc, és l'Edu, perquè va fer la seva feina en aquesta setmana que va estar a casa. Podríem dir que és el concursant que més fandom té darrere, ara mateix al programa? De moment sí, fins al moment que la Mariona estigui nominada, que no ho crec que passi mai. Però sí. Perfecte. Jo crec que sí. Ara nombraves el concert del Palau Sant Jordi, ara anirem com a part final de l'entrevista, però com us ho feu? És a dir, com treballeu des de dins de manera interna? Cada cop suposo que és més difícil d'anar païnt aquestes expulsions perquè, clar, cada vegada queden els que millor ballen, els que millor canten, suposadament entre cometes, no? Perquè tothom canta bé i balla bé, no? Però em refereixo, cada cop és més difícil. Tothom balla bé. Bueno, tothom balla bé dins els concursants, dins el càsting. Sí, no et preocupis, sí. No, però clar, cada dia és més difícil, no, Albert? Sí. Sí, què és el que em vols... Com ho païu des de l'organització, de manera interna, com ho treballeu, això? És a dir... Ara que s'estan anant els millors. Clar, ara que marxen els millors i ara és tot molt apretat, molta pressió, suposo, no? Sí. Bueno, ells mateixos, a vegades parlo amb ells als assajos i alguna vegada se'ls escapa dir tinc ganes que això s'acabi, però no de manera malament, sinó de manera psicològica. Crec que estan passant per un procés molt dur, porten molta tensió dintre d'ells mateixos, d'aquesta angoixa, no? D'aquesta angoixa de que és molt dur, vull dir, estàs lluitant amb els teus companys que t'estimes, que tens un vincle, que saps que algú d'ells no seguirà endavant i, a més, et posen a la parrilla a que tota la comunitat que et segueix et voti i siguis o el preferit o que la gent no t'estimi tant, no? Aquest joc psicològic és molt dur per ells. Per tant, nosaltres, per la nostra part, el que nosaltres fem és que aquest procés sigui, almenys per la meva part, que sigui el més emocionant i que ho recordin de la millor manera possible. Ja és dur suficient com que per la nostra part, almenys per la part de coreografia, hi posem molta més pressió. Sempre, per la nostra part, posem el nivell molt alt a nivell de coreografia i després anem reduint, sempre. Perquè jo soc molt conscient que no és un concurs de dansa, és un curs de veu. És un concurs de veu, és un concurs d'artista on la veu té molt de pes. I sempre ho tenim molt present, això. Figuem aquesta pressió psicològica que ells passen, anem amb molt de carinyo i bueno, perquè sabem que el procés és molt dur per ells. Aquest és el procés a nivell interno, com dèiem, de la convivència, de companyerisme, però, Albert, m'agradaria preguntar-te una cosa. Eufòria s'ha convertit una mica en l'OT, entre cometes, i no m'agradaria categoritzar-ho, però català, a nivell català. Sí. Ha sigut un boom, a nivell de seguiment ha estat molt bé, a nivell d'audiències també ha tingut molt seguiment. Això els hi està passant factura als concursants? Jo crec que de manera positiva. Sempre ells ho intenten veure de manera constructiva, en tot moment. Sempre bueno, pel que nosaltres hem pogut viure, sempre ho han vist d'una manera constructiva. Què passa? Gent et té mirant-te cap a tu, més crítiques hi ha.
I això ja sí que és un tema bastant que cadascú ho porta de manera personal i, de fet, no ho comparteixen molt, Aquest tema ho porten molt a dintre, ho porten de manera molt personal, però crec que la pitjor cara als eufòrics és o sigui, aquesta caça de Twitter que tothom dona una opinió i és molt fàcil criticar cada vegada que surten a l'escenari el poder d'agafar i dir a veure què s'està dient. I molts d'ells ja han decidit des de fa temps que no ho miren. Prefereixen no mirar-ho perquè és algo molt dur. Per tant, intenten agafar tota aquesta fama de manera constructiva, però intenten lluitar contra aquest gossanillo que diu què s'estarà dient de mi, no? I això ja cadascú ho viu d'una manera bastant íntima. Seria interessant, saber? Saps? Seria interessant parlar amb ells, no? Sí, I saber com ho sí. estan vivint perfectament, exacte. Sí. Això és de manera a nivell del concurs, que seguirem parlant quan avanci el programa, que ja arriba gairebé a la final, però 16 de juliol. La pregunta que es va llançar a l'audiència, què feu el 16 de juliol? Gairebé tothom, gairebé tot Catalunya s'anirà al Palau Sant Jordi, no? En aquest concert d'Eufòria, perquè s'han exhaurit les entrades, s'han tornat a posar de noves a la venda. Això des de l'organització també, com ho esteu vivint, aquest èxit a nivell d'entrades. És molt heavy. Ja es deia, O sigui, en principi s'anava a fer una gira i més, i finalment, al veure tot aquest seguiment, es va dir, es fa un només al Palau Sant Jordi i aviam què passa, no? I, o sigui, la rebuda ha sigut impressionant. Però és que també, o sigui, a nivell... Clar, jo parlo per la meva part, no? De tot el que serà el show al Palau Sant Jordi, serà molt heavy. Vull dir, jo per la meva part, ja ho he parlat en producció, que serà un 2.0 de tot el que es pot veure a televisió, però viure en viu, vull dir, amb ballarins, amb tota mena que si foc, que si... Vull dir, és aquesta part que em preguntaves abans, què pots portar de l'estranger cap aquí? Doncs és això, és un show de somni per tota aquella joventut que pugui somiar algun dia de ser un artista. I jo crec que tots i cada un d'ells, dels eufòrics, són una demostració que del carrer al Palau Sant Jordi només hi ha un voler fer-ho, un voler arriscar-se, un creure en si mateix. I jo crec que això és la representació del que veuran més de 17.000 persones o 14 o 15.000 persones al Palau Sant Jordi. I crec que és suficient raó perquè la nova generació es pugui veure identificada i li doni força per confiar i apostar pel seu propi producte, que són ells mateixos. Clar que un Palau Sant Jordi no l'omple tothom, no l'omple tothom, i a TV3 s'ha fet i aquest programa ho ha fet. Albert, ja per acabar, ha marcat un abans i un després Eufòria TV3 a nivell a Catalunya, aquest concurs? Creus que s'obrirà una nova era per fer més programes d'entreteniment d'aquest estil a lo grande, perquè això és a lo grande, entre cometes, d'ara en endavant, quan es feia a TV3 feia molt de temps que no hi havia molta producció d'aquest tipus de programes? Feia molt de temps. Sí que ha sigut un abans i un després. Sí que ha sigut un abans i un després. L'únic és que això segueixi. Que no només hagi sigut el moment de dir Eufòria 1, primera temporada, ha anat molt bé, s'acabó, no? Sinó que obri portes, i no només a la televisió de TV3, que sincerament a mi em va superar les expectatives. O sigui, a mi quan em va venir la productora i vam estar parlant i jo vaig dir, bueno, programa de TV3, anem a fer el que millor puguem. I després es va tot anar transformant i jo vaig anar tirant i tot l'equip també va anar tirant molt i el resultat ens va al·lucinar. Bueno, a mi em va al·lucinar. Em vaig dir, hòstia, doncs això és potent. I tota Catalunya ho ha pogut veure. Sí, és un abans i un després i espero que això segueixi així i que això tingui repercussió també a la indústria musical de Catalunya. No perquè tots hagin de ser popstars, però sí perquè hi hagi com es diu un abanic o un bànol. Com es diu? Bànol. Sí, un bànol també que ofereixi una possibilitat a aquests artistes pop que són aquesta generació, no? Bueno, aquesta i les altres també, però que s'aposti per aquest tipus d'indústria.
La meva propera pregunta, Albert, era si sabies que si hi havia segona temporada confirmada. No se sap encara, no suposo. Confirmat, no. El teu desig és que sí. Sí. Doncs esperarem aviam què passa durant els propers mesos i si es confirma aquesta segona temporada d'Eufòria a TV3. Moltíssimes gràcies, Albert, per estar avui amb nosaltres. Merci, Sergio. Que vagi Un molt bé. plaer.